els nazis de Princeton ens ho vaig ensenyar, eh? Bueno, aquí tinc un altre llibre, per exemple, que té un misticisme i física moderna. Si algú li interessés també, és un llibre molt curiós, oi? Que parla d'aquesta temàtica, en parlar el dia passat. Tot això aprofito per dir-vos-ho perquè l'altre dia m'agrada sense dir. No sé, i que us vaig parlar d'aquest congrés que es va fer a Còrdoba, no? Que es van ajuntar físics i místics. Amb alguna ocasió que hi havia parlat. Bueno, és aquest llibre, i que estan totes les conferències que s'han fet, estan en francès, eh? Totes les conferències que es van fer, eh? Dels físics i dels místics, de totes estan aquí. I inclús hi ha una conferència al final que està fora d'això, després de l'índex, no sé què, que és un senyor que va estar totalment en desacord i va exposar la seva conferència al final. I aquest senyor que està totalment en desacord té un llibre sencer que és aquest d'aquí. El debat és sobre la teoria quàntica, en què ell segueix sent mecanicista, no accepta res d'allò de la no localitat, allò d'una cosa pot estar dos llocs a la vegada, tot allò que vam dir tan original i tan estrany, tan sorprenent, aquest senyor no accepta res d'això. Ara, aquell llibre està escrit immediatament després d'aquell experiment que es va confirmar l'any 88 o així. I ell, aquí el discuteix aquell experiment, és a dir, diu que podria ser que no fos exacte, que no estigués ben fet i tal, però després d'això, doncs se n'han fet molts més experiments que confirmen el contrari d'això. Però vaja, si algú té ganes de llegir, si algú és crític i és racionalista i materialista i mecanicista i tot això, i té ganes d'adquirir arguments en contra del que dic, doncs aquí està el meu enemic. Bueno. I avui entrarem ja en un altre tema. És un tema fort també, eh? El tema de la llum. A veure aquests papers si els ordenem, perquè aquí està tot això que... Començarem per aquests quatre. A veure si els trobeu. Que són els relatius a la relativitat. Bé, de tota manera, abans d'entrar en això, suposo que recordeu, el posarem aquí perquè no es perdi de vista, el 0, el 5, 1, 2, 3, 4, 6, 7, 8 i 9. 1, 2, 3, 4, 6, 7, 8 i 9. Recordeu que fèiem una espècie de cosa així, fèiem una cosa així, una cosa així i una cosa així. I el dia passat vam explicar el 0, que era tot allò de la teoria quàntica, el món subquàntic, que és l'origen de tot. Aleshores, ara entrem en una fase que en diem plasma. Recordeu, aquí posàvem matèria i aquí vida. Aquest plasma és un estat de la realitat, tot això és la coordenada de la realitat. És un estat de la realitat totalment estrany. Estrany vull dir que no és el que estem acostumats, eh? El que ens han ensenyat. Nosaltres de petit o bé és matèria, o bé és vida. Nosaltres ara estem en aquest estat plasmàtic, eh? No cataplasmàtic, sinó plasmàtic. Bé. Dintre d'aquest plasma veurem que hi ha plasma 1, plasma 2 i plasma 3. Si algú va tenint sempre davant aquesta espècie d'estrelleta, mirant aquí en la lletra petita, doncs anirà trobant el plasma 1, el plasma 2 i el plasma 3. El plasma 1 està en el 0,5, el plasma 2 està en el 0,15, i el plasma 3 està en el 0,25. Si el busqueu aquí, el trobareu. Va. Aleshores, avui ens toca parlar del plasma 1. Em sembla que en el programa deveu tenir la relativitat Einstein i la llum, o alguna cosa així. Va, la llum i Einstein. En el temps del Newton, en temps antics, la llum, doncs, era una cosa misteriosíssima, oi? Que era regalada als déus,
la imatge de Déu, la imatge de la saviesa. Els orientals i la gent antiga, primitiva i tal, els orientals encara avui dia, i la gent primitiva des de sempre, són el que podríem dir sacramentals. Sacramental és una paraula que, a part de les connotacions religioses, té una altra connotació de tipus cultural, que és que veuen a la vegada junts el món espiritual i el món material. No els separen, no són dos mons que cadascú té la seva dinàmica pròpia, sinó que estan sempre lligats. És a dir, no estan trencats amb dos. La noció aquesta d'ànima i cos i coses no entenen. Ells entenen un ànima amb cos, un cos amb ànima, però no entenen un ànima i cos. Els hebreus, per exemple, no entenien que les animetes se n'anessin al llim o al fos o al cel o a l'infern i el cos es quedés aquí i després en la resurrecció dels morts es tornessin a juntar. Tot això no ho entenien, perquè o s'està tot en una banda o s'està tot en una altra. És a dir, que els costava entendre això, no? Això són coses que venen dels grecs, de les civilitzacions, aquestes particions. Recordeu que dèiem distingir i diferència. Em sembla que dèiem distingir vol dir veure dues coses que no són una a l'altra, però que estan totes dues relacionades i integrades una amb l'altra. I diferència vol dir arrencades una de l'altra, és a dir, separades. Diferere, diferre, vol dir separar. I distingir vol dir que jo toco aquest dit d'aquest dit, però els que estan tots en la mateixa mà. O dos flors que estan en el mateix jardí. Però no les arrenco i una la poso en un gerro i l'altra en un altre gerro. Enteneu? Doncs els orientals, els primitius, i no us enfadeu amb moltes dones, i molts nens, i molts artistes, i molta gent, i encara conserven aquesta mentalitat sacramental que junta el material i l'espiritual, no veient-ho com dues coses, encara que ho diguin de vegades amb dues paraules, o sobretot, més que dir-ho amb dues paraules, ho diuen amb una sola paraula, que té els dos sentits. I això és el més sacramental de tot. Jo estic molt, he treballat molt la Bíblia, i per exemple quan diuen muntanya volen dir muntanya, però també volen dir el món superior, és a dir, el món que està més enllà del nostre, el món transcendent. Quan diuen desert volen dir desert, però també volen dir doncs, la negació de si mateix, la separació del món, el desaiximent de les coses de la vida, etc, etc. Quan diuen aigua, volen dir aigua, però també volen dir doncs, el caos primitiu en el qual tornen totes les coses quan Déu s'empipa, no? I del qual surten les coses quan Déu està content, etc, etc. No? Un lloc que a més és un lloc on s'ofeguen els dolents i on se salven els bons, tot això vol dir aigua. Fixeu-vos, que és curiós això, i us aniria dient, per exemple, Egipte, flor i virtut volen dir la mateixa cosa, es diu amb la mateixa paraula. El grec primitiu es deia la mateixa paraula papallona i ànima, i etc. No? Us aniria dient coses i coses d'aquestes. I aquesta mentalitat nosaltres l'hem perdut, estem trencats, i ells en canvi són sencers. I quan parla un d'aquests senyors has de pensar ben bé què vol dir, a veure si accentua més un aspecte que l'altre, a quin es refereix, però tenen fetes una espècie de sinfonia molt curioses, que remenant paraules d'aquestes doncs sona bé juntar lo material i juntar lo espiritual, és a dir que va tot junt, va tot harmònic, oi? I és molt curiós això. Bé, jo crec que és una cosa que potser l'hauríem de recuperar, és una cosa santa i bona. Us en diria moltes d'aquestes, però ells tenen tot el món així, és a dir, tot el món seu és doble, en aquest sentit, doble però unit. El nostre en canvi és simple però desunit, contradictori. I uns són d'una cosa, un, per exemple, si és materialista no pot ser espiritualista, si és idealista no pot ser realista, si és marxista no pot ser, què sé jo, doncs, m'enteneu que vull cristià i coses, i en canvi ells doncs, poden ser cristians i marxistes, i poden ser un indi del Paraguai, doncs pot ser al mateix temps home, persona humana i papallona, i un nen està jugant al tren i sap que a més ells no són cadira, i no sé si m'enteneu que vull dir. És a dir, aquesta espècie de ductilitat entre aquests els dos mons, doncs ells la tenen. Bé, doncs la llum participava d'això, però claríssimament. Hi ha uns tractats de la llum impressionants. No sé si us havia parlat una vegada de l'Akenaton, és a dir, Amenofis IV, un emperador d'un faraó egipci que va trencar la tradició clàssica egípcia dels sacerdots d'Amon i tot això, i va tirar tots els déus per la finestra i va posar el déu Aton, que era el sol. I la gent es pensa que durava el sol, i Akenaton no va durar mai el sol. És a dir, la sol era una paraula que volia dir dues coses. Enteneu? Que volia dir, doncs, el sol. I que volia dir, doncs, la transcendència, la llum divina, jo què sé. No? I aleshores, doncs, ell té un text preciós, un himne al sol, que no és un himne al sol, és un himne a Déu, diguem-ne, o a la transcendència, digueu-ne com vulgueu. No? I aquest himne, precisament, els van agafar els jueus, i és un dels salms jueus, dels 103 o 104 o 105, ara no recordo quin és, d'aquestos.
Bueno, doncs us podia dir moltes coses d'aquestes. Però tot això es va anar trencant, trencant. I aleshores aquí comencem la llista d'avui amb el senyor Newton, que per ell la llum eren boletes. Unes boletes que engegava el sol així, que ens impactaven i afectaven la nostra vista. I això. Pensava això, que eren unes boletes. Aleshores això no es va poder mantenir al cap de molt d'un segle, perquè passaven fenòmens que obligaven a que la llum fos una realitat contínua i no discreta, que no fos boleta, sinó que fos una mena de cosa contínua, perquè es produïen les interferències i difraccions i una sèrie de fenòmens luminosos que no es podien explicar si eren boletes. I aleshores, doncs, Maxwell va introduir i va dir que la llum eren ones, Maxwell i Hertz. Doncs van dir que la llum eren ones electromagnètiques que vibraven en un camp que no sabien què era, un camp que deien el buit, que vibraven en el buit, perquè les ones necessiten un camp que vibri. L'aigua fa de camp i les ones es transmeten per l'aigua. L'aire o la terra o el que sigui fa de camp i les ones sonores es transmeten per aquests mitjans, per vibracions d'aquesta matèria, diguem-ne, d'aquesta matèria elàstica. Es necessita que el camp sigui elàstic. Elàstic vol dir que no es bellugui massa, perquè es bellugui una mica, que no sigui rígid, i que pugui transmetre als veïns el moviment i que estigui lligat amb els veïns per poder-los transmetre el moviment. Doncs bueno, van introduir les ones aquestes. Aquestes ones, ja us vaig dir l'altre dia algunes coses, són molt, molt interessants i filosòficament molt bonic, per moltes raons, oi? Una d'elles és aquesta noció de camp, que dona a les ones una realitat, anava a dir, fantasmal. I per això parlem de plasma, i comencem aquí ara parlant de plasma, oi? Una realitat fantasmal, perquè ja us vaig dir que es transmetia la forma, però no la matèria, i en canvi es transmetia també l'energia, és a dir, la forma i l'energia, però no la matèria. I això és molt estrany. Després, una altra qüestió estranya és que el camp fa acció a distància, i això lliga amb el que dèiem del quàntum de Planck. És a dir, que el camp actua a distància, és clar, si per arreu de la llum, doncs, bueno, la llum es transmet així, es va transmetent així, però, per exemple, doncs, el camp gravitatori, doncs, com atreu la lluna a la Terra, la Terra a la lluna, etc., hi ha tot de problemes d'aquestes, no? I en la llum també hi podíem dir moltes coses. Com que hem de dir moltes coses, ara anirem una miqueta de cada una, i si de cas després ja les aprofundirem més, Aquí, a continuació, dic, dintre de les zones aquestes, doncs, són moviment vibratori harmònic. El moviment vibratori harmònic té molta intenció. És a dir, al principi es va descobrir el moviment del pèndol, que anava fent així. El moviment del pèndol ja és interessant perquè, doncs, si hi ha un pèndol, i tu l'agafes i el poses fins aquí, el pujar-lo d'aquí, a aquesta altura, el fas canviar de gravetat. És a dir, has de fer una resistència a la gravetat per pujar-lo, no? Aquesta resistència a la gravetat és una força potencial que tu l'aguantes aquí dintre. És a dir, que tu li has acumulat aquesta força, l'has ficat aquí dintre. I al deixar-lo anar, el trasto aquest, com que està lligat, no pot caure, i és arrossegat per la corda, però baixa fins aquí i després torna a pujar fins aquí. Fa aquest moviment. Aquest moviment, aquí això està quiet, però té tota la força. Aquí es mou a la màxima velocitat, però en canvi aquí no té força, ha perdut tota la força. La força gravitatòria, però llavors ha agafat inèrcia, i la inèrcia el fa portar fins aquí. És a dir, que és curiós perquè tot el que ha perdut d'altura ho guanyà de velocitat. I amb la velocitat, doncs, aquesta força que el fa bellugar-se a aquesta velocitat, que va guanyant velocitat, es va accelerant, fins aquí que té la màxima acceleració, la màxima velocitat. I aleshores, doncs, aquí va perdent velocitat i queda parat, però en canvi té tota la força potencial una altra vegada, la força gravitatòria. I es va transformant d'una cosa en l'altra. Si no hi hagués frec, això seria etern. Si no fregués això, si no frenés per una cosa o per una altra, això seria etern, és a dir, no es gastaria. Seria un moviment, seria el moviment perpètu, allò que s'ha buscat tant, aquella cosa tan misteriosa que s'ha buscat del moviment perpètu, no? Seria això. I és molt interessant. Aquest moviment és un moviment que, diguem-ne, posat en forma de coordenades, oi? Aquí posem l'amplitud de l'espai, això és espai. I aquí posem, no, perdó, això és... Bueno, això pot ser diverses coses. Doncs això és també espai. I això és temps. Bueno, l'amplitud i això és l'espai. Doncs s'ha demostrat, i és una cosa molt divertida, que, doncs, quan estava aquí, millor dit, ho posarem aquí al mig, ja veuràs. Això d'aquí és aquest punt zero, aleshores, puja
fins a un punt aquí de màxima potència, baixa tota velocitat, aquí torna a ser el 2, que és aquí, aquí el 3 i aquí el 4. O sigui, fa una sinusoide, això se'n diu una sinusoide. La fórmula ja és un sinus. Bueno. Aquí hi ha la màxima velocitat de baixada i aquí la màxima velocitat de pujada, aquí hi ha un moviment de paro que es queda aturat aquí i que es queda aturat aquí. Aquest moviment és un moviment estrany. Els antics, els grecs i els romans no podien saber-los perquè no existia la trigonometria. La van inventar els àrabs, la trigonometria, i amb això van inventar aquest moviment, és a dir, aquesta figura, és a dir, l'equació d'aquesta figura. No? És una figura rara, però es necessita inventar tota una part de la matemàtica que es diu la trigonometria per poder dir això. Però resulta que això, no tan raro, aquesta oscil·lació és l'oscil·lació del pèndol, l'oscil·lació de les ones del mar, l'oscil·lació del so, etc. Aquesta longitud és la longitud d'ona, això és l'amplitud, la longitud d'ona depèn doncs, de què? De la separació aquesta que hem fet aquí, o sigui, aquesta separació així. I aleshores doncs, l'amplitud aquesta depèn de la força amb què s'ha fet, la força que porta dintre, bueno, no sé què anava a dir, és igual. Però s'ha demostrat que si nosaltres ens imaginem aquí una boleta que es desplaça per aquesta rodona a velocitat constant, doncs que està així, a mesura que vas fent això, vas projectant, i resulta aquesta figura. És a dir, fixeu-vos que aquí va molt de pressa perquè aquesta és quasi bé coincident amb aquesta. Però en canvi aquesta és quasi bé coincident amb aquesta o amb aquesta. I aleshores aquí apenes pugen i en canvi doncs se'n va molt enllà. I podíem per fer-la més ben feta, més rodoneta així, m'enteneu? Rodoneta estic per aquí. Doncs corre molt en aquesta direcció i poc en aquesta. M'enteneu què vull dir? Llavors aquí comença a baixar, es torna a accelerar i aquí torna a passar el mateix. És a dir, que un moviment circular uniforme amb dues dimensions, diguem-ne, doncs aquí, amb aquesta direcció d'aquí, es converteix en moviment ondulatori. Dit d'una altra manera, que un moviment ondulatori sempre porta un moviment circular uniforme per darrere. Sempre que veieu ones, penseu en rodones que van en moviment uniforme, que és una cosa molt regular, molt fàcil, molt bonica, molt entenedora, etc. etc. Allò que us deia del misteri d'una dimensió més, que no hi hem parlat de la quarta dimensió, etc. No? Doncs sempre que hi ha una dimensió és una cosa que és complexa, que és trigonomètrica, es redueix una cosa geomètrica senzilla. És curiós això. El que passa és que s'ha de descobrir aquestes dues coordenades. És a dir, que té aquestes dues coses i que llavors aquí, respecte d'això, és rodó. Bueno, en realitat, diguem-ne, això projectat faria així, així i així. Sí. Aniria molt de pressa, aquí aniria cada vegada més poca, fent les projeccions, fent les projeccions aquestes. Es pararia aquí, després una mica per avall, i després aniria aquí. I aquesta coordenada nova és el temps. Entens? El temps que tarda cada vegada que fa, què sé jo, doncs això us podeu dividir, que sigui en 4 parts, per exemple, en 16 parts. Oi? I aleshores això és 1, 2, 3, 4, no, això no és així. Això és 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. Fixeu-vos, Doncs aquestes 16 parts són cada una d'aquestes parts d'aquí projectada, no? I ha passat un temps, és a dir, cada vegada que passes per aquí passa un temps, no? Doncs s'obren el temps. I llavors surt la coordenada aquesta. Bueno, i així es podia maradir. Una altra cosa misteriosa del moviment vibratori harmònic és que penso que us ho vaig dir l'últim dia, és que la velocitat d'aquestes ones és una velocitat aristocràtica. És a dir, tu ja pots donar una patada ben forta a l'aigua, tot el fort que vulguis, que les ones corren a una velocitat constant, sempre la mateixa. Tires una pedreta i aquelles ones van exactament a la mateixa velocitat que si tu li dones una gran patada o li dispares una canonada contra l'aigua. És curiós això, És a dir, la velocitat d'un cos vibrant és fixada per la naturalesa del camp que vibra. D'acord? I no per la naturalesa de la causa. I això dona la majestuositat del mar.
Ja pot fer 20, ja pot fer el que vulgui, les ones van sempre a la mateixa velocitat. Perquè el mar té la seva velocitat. La Terra, per exemple, va més de pressa, el so per la Terra, va més de pressa que el so per l'aire. Cosa curiosa, no? Perquè la Terra és una altra classe de cosa, que està més compacta i es transmet més de pressa. D'acord? I això explica que la velocitat de la llum sigui constant, també. La qual apunta misteriosament a que el camp que fa de sustentacle a la llum és un camp no infinit, no zero, és a dir, té una realitat que no sabem quina és. I aquesta realitat fa que vagi a 300.000 km per segon. En el buit, la velocitat de la llum en el buit és 300.000 km per segon, molt aproximadament. D'acord? Doncs, aleshores, doncs tot això és el que ho va explicar el Maxwell, la mare de ben explicat, i etcètera, i altres. I llavors va venir el senyor Einstein. El senyor Einstein va fer una revolució. Un aspecte de la revolució va ser el que va tornar una altra vegada enrere i va dir que la llum doncs era corpuscle, com el Newton, una miqueta. Eren unes boletes. I que en deia ell fotons, que eren doncs, com uns globs de llum. I això, doncs, després, poc després d'ell, el Louis de Broglie i altres, oi, van veure que eren les dues coses a la vegada, que era corpuscle i que era ona. I això encara és més raro, encara és més estrany. Que per segons quines funcions semblava que funcionava com a corpuscle i per segons quines funcionava com a ona. I que quan se'l considerava només ona, quedaven zones de la física de la llum sense poder explicar, i quan explicava les coses de corpuscles quedaven àrees de la llum que no es podien explicar. I que tots dos eren necessaris i en van dir, el Niels Bohr en va dir la complementaritat contradictòria. Que eren complementàries i contradictòries. És a dir, el que explicava la llum com a ona no ho explicava com a corpuscle, el que explicava com a corpuscle no ho explicava com a ona, però la ona no era suficient i el corpuscle tampoc, i es necessitava mútuament. És la síntesi de contraris, això. I això és interessantíssim com a principi filosòfic. Suposo que esteu notant que estic dient tot de coses que no s'avenen bé bé ni a l'evolució de matèria ni a l'evolució de vida. És una altra manera de ser les coses. I això, doncs, ja ens hi hem d'anar acostumant. Igual com ens hem acostumat a la matèria i a la vida. Enteneu? És a dir, que ens hem anat acostumant que les coses són una mica així. Només penseu que encara que això està partit així, tot s'influencia en tot una mica. És a dir, que el plasma entra dintre la matèria, la vida entra dintre el plasma, la matèria entra... És a dir, la noció de corpuscle és una noció de matèria, una noció, una estructura, una manera de pensar de tipus matèria, entreu? De la que nosaltres teníem com a matèria. Oi? I la noció d'ona, en canvi, doncs, és una cosa més rara, més estranya. Doncs l'Einstein va dir això i l'altre va dir l'altre i llavors doncs, les dues coses doncs, se completen. Avui dia, després de 50, 60, 70 anys de tot això que va sortir a principis de segle, doncs, avui dia es diu d'una altra manera, que s'assembla però que no és ben igual, a partir de Schrödinger. Schrödinger va fer una cosa que se'n diu l'equació d'ona, i és famosa, aquesta equació d'ona, és una equació que serveix avui dia per tot, per la física quàntica, és la base de tota la física quàntica, aplicada a tot 1, 2, 3, 4, 5, i quasi més 6 i tot. Oi? Doncs, ell, a partir d'ell es diu que la llum és ona, mentre no interacciona, mentre es transmet. I quan interacciona es converteix en corpuscle. Misteriós, també això. Però, per acabar-ho de dubar, ja des de l'Schrödinger, no sé si voleu que us ho escrigui, però jo us ho vaig escriure. Voleu que us ho escrigui? Sí. Es diu Erwin. És molt important, aquest senyor. I a més té un llibre de filosofia de la física molt interessant, eh? Erwin. És austríac. Bueno, és un senyor famós, era dels rabatanis, era com l'Einstein i aquestos que anaven contra tota aquella teoria més filosòfica i més misteriosa de la física, i no obstant ell mateix va posar moltes crits místics i té moltes consideracions estranyes perquè ja li sortien problemes. Té una famosa aporia, o digueu-li, paradoxa, que diu la paradoxa del gat mort i viu a la vegada,
Això en aquell llibre hi és. I tracta d'explicar-ho d'una manera més tonta, aquest senyor. És a dir, d'una manera més mecànica. La teoria del gat mort i viu a la vegada. Ja l'he vista per aquí abans. Bueno, és que hi ha un dibuixet típic. Això es troba en molts articles. Si us interessen coses d'aquestes, puc fotocopiar articles que expliquen totes aquestes coses. Doncs... Bueno, ara no surt. Abans m'ha sortit a la primera i ara no surt. És en l'altre? Ah, potser sí. Sí, és en l'altre, sí. Que el coneixes, aquest, tu? Sí, sí. Ja l'has llegit? Sí, l'he llegit. Carambes. Abans de venir aquests cursos. Sí. Ui, així tu estàs molt al tanto de tot el que és que estem dient, no? Home, és un llibre bastant sentit, però això, eh? Sí? Tu creus? Sí, clar. Bueno, mira-te'l, aquí està el gat. El gat aquest. Un gat que està mort i viu a la vegada. Bueno, doncs, que vam fer un joc aquí l'altre dia. Doncs, una mica, a partir de l'Schrödinger, aquesta equació d'ona pinta no una ona física, sinó una ona de probabilitat. Una ona de probabilitat vol dir que no és una ona física, sinó que cada punt de l'ona és la probabilitat, el grau de probabilitat de que passi X cosa. És a dir, que en un lloc hi ha molta probabilitat i en un altre lloc poca. I sempre són ones, per tant, que són puntets de probabilitat. És a dir, això vol dir que per aquí, al voltant d'aquesta ratlla, és molt probable que passi el que s'està dient. Però que hi ha una mica més enllà, també hi ha punts per aquí, però no tants, oi? En canvi, per aquí n'hi ha molts. Doncs, i a més hi ha ones contràries, hi ha ones més planes, hi ha ones gruixudes, hi ha ones de tota mena. És a dir que, no sé si us ho vaig explicar, si us ho vaig explicar, diguem-ho, perquè així estalviarem temps, oi? Que surt un fotó del sol, no surt, ens imaginàvem nosaltres quan es ve un raig de llum del sol que ha vingut una boleta així, o si pensem en rajos de llum, un raig de llum és una cosa molt misteriosa, però la gent s'imagina com una espècie de, suposo, de partícules, però moltes, però una darrere l'altra, que venen així, una darrere l'altra així. Això és un raig de llum, això és dels poetes que parlen, ir al sol per l'escala luminosa d'un raio, que deia el Rubén Darío. Doncs s'imaginava un raig així i que pugés allà per un fil. Doncs bé, naturalment, no naturalment, qualsevol emissió de llum del sol, però emissió elemental, no és una boleta, ni és un raig, sinó que és una superfície esfèrica. Una superfície esfèrica que surt del sol, així. Però vull dir, el sol, per exemple, li surt d'un àtom del sol que està en vibració, li surt llum, no? Doncs aquella llum automàticament surt de l'àtom, es converteix en una superfície esfèrica que abarca tot el sol, encara que hagi sortit d'un extrem. I va creixent així. I que us ho vaig explicar, això? No? Llavors arriba, per exemple, a Mercuri, aquesta superfície esfèrica. No? Arriba a Mercuri. Aquesta superfície esfèrica és una superfície esfèrica que és una ona de probabilitat. Sí, eh? Llavors, allà dintre hi ha ona de probabilitat de trobar el corpuscle llum. És a dir, el corpuscle llum, suposant que hi sigui, que avui dia es diu que no hi és, l'únic que hi ha és la probabilitat de que hi sigui, o la possibilitat, si voleu vosaltres. Fixeu que això empalma molt amb coses d'esperit. És a dir, tot el que és ona de probabilitat lliga molt amb les nocions d'esperit. I per tant, en aquesta mena de cosa, quan parlem de corpuscles, ens posem sobretot aquí. I quan parlem d'ones, ens posem sobretot aquí. Bueno, cap aquí o cap aquí. És a dir, fora, lluny d'aquí. A la part oposada. Anava a dir, és que ara se m'ha anat al cap el que volia dir. Bueno, doncs, la ona de probabilitat és el mateix que ens passa en la nostra imaginació. És a dir, que quan imaginem, doncs, pensem moltes coses possibles. Oi? Però quan actuem, actuem amb una de les moltes possibles. No actuem en 30 a la vegada, fem això o no fem allò. És a dir, es regeix pel principi d'identitat la ciència. Enteneu què vull dir? I l'objecte. I per tant, quan fem una cosa fem el que fem i no fem una altra cosa. Però quan les pensem, pensem moltes de coses. I això encara nosaltres som occidentals, però tots els orientals, els animistes, els primitius, etc, etc, doncs el món no el pensa com un món unitari. Nosaltres pensem que el món és un. I que nosaltres pensem moltes coses, però que el món és un. I el que quan nosaltres ens coneixem, diem, bueno, això és una taula i això és un micròfon, però això no és cap micròfon ni és cap taula, no cap cadira. Enteneu què vull dir? Pensem que el món és com és. En canvi, en la nostra fantasia,
el nen amb la seva fantasia doncs, pensa moltes coses. Eh? Però doncs, els orientals no solament pensa moltes coses, i els, sobretot els animistes primitius i els africans i tot això, sinó que es pensen que el món és molts mons. Que el món és molts mons. Que això és una tesi que els físics moderns la tornen a agafar una altra vegada. Això d'aquí, són molts mons que en el moment de la constatació de que això és una cadira i no és un elefant, es converteixen en una sola cosa, i que després, en el moment que ja es perd la interacció, es torna a convertir en moltes possibilitats. Bé, doncs la ona de probabilitat és una quantitat enorme de probabilitats. Són molts mons possibles. I, en concret, l'electrofotó aquest pot estar, suposant que hi estic, que no hi està encara, és a dir, només té la potència d'estar, i la possibilitat d'estar a tota la superfície esfèrica. I no hi ha manera, perquè allò és quàntic, i ara ja sí que ja ho sabeu una mica de què va, del dia anterior, allò és quàntic, no hi ha manera de saber on és l'electró. Només que hi ha probabilitats, res més. Aleshores arriba Mercuri, i si està, per casualitat, està allà davant de Mercuri, xoca amb Mercuri. I al xocar amb Mercuri, tota la bola aquella es desfà, desapareix, perquè la probabilitat s'ha convertit en realitat. I això se'n diu el col·lapse quàntic, en diuen ells, que col·lapsa la física, i totes aquestes probabilitats desapareixen i queda el que ha passat, que és que un botó ha tocat, ha il·luminat una pedra de Mercuri. Enteneu? Però si no estava allà, la bola passa a Mercuri com si hi fos. No l'afecta per res, i segueix, i va fins a Venus. I si a Venus dona aquesta probabilitat que està davant de Venus, doncs sí, si no, no. I així es va passant fins que arriba a la Terra o fins que s'acaba. Però cada vegada que arriba a un lloc, s'acaba. I llavors té de venir un altre darrere per il·luminar. Enteneu què vull dir? Això és elemental, eh? És a dir, això no és un raig de llum, que són molts fotons o molta llum junta, sinó que és un glob. Un glob. Bé, doncs, tot això són conseqüències dels fotons einsteinians, eh? Una altra cosa que també us vaig dir l'altre dia, em penso, és que la llum té una altra característica, que és que s'atreveça. És a dir, dos rajos de llum que arriben a dues ones, que arriben així, obliques, doncs s'interfereixen, però vull dir, surten igual per l'altra banda com havien entrat. Com si no s'haguessin trobat. És a dir, s'atreveixen holísticament. Per tant, pertanyen a aquest món de l'holicitat, que us estic dient, al contrari del món de la identitat. Una mica... No sé si abans o després del Heisenberg, que l'altre dia us vaig explicar el principi d'indeterminació, va haver-hi un italià que es deia Pauli, no sé si italià o alemany, em sembla que alemany, té un nom italià però em sembla que era alemany, el Pauli, que va dir un principi molt curiós que ens servirà, que hi ha unes classes de partícules que segueixen el principi de Pauli. El principi de Pauli és que on n'hi ha una no hi pot haver-hi una altra, però no només en un sentit físic, sinó en un sentit d'acció. És a dir, que quan una partícula té unes característiques de força, espai i temps determinades, no hi pot haver una altra amb les mateixes característiques. I s'exclouen, això es diu el principi d'exclusió de Pauli, se'n diu. Doncs bé, aquestes partícules es diuen fermions, en honor de Fermi, que era un altre físic important. Llavors hi ha unes altres partícules que no compleixen aquest principi, que poden barrejar-se, atrevessar-se, estar les dues al mateix lloc i mantenir-se diferents. Mantenir la seva pròpia identitat a pesar d'estar atrevessada per una altra. I aquestes en diuen bosons, de Bose, que era un altre físic important. Doncs la llum és un bosó, perquè s'atreveixen així i no els hi passa res. I bueno, quan es posen a la mateixa línia sí que els hi passa. Llavors hi ha unes fumes i unes restes molt divertides i produeixen uns efectes sorprenents que no s'assemblen res a l'original. Que això és una altra meravella de la llum. És a dir, això ara a mi em costa una mica de fer-ho ben fet. Aquí uns esquemes que es podien fer. Imagineu-vos una llum que va fent així, sai? I li ve una altra, oi, que va fent, que sigui, en comptes de tenir aquesta longitud d'ona, aquesta d'aquí fins aquí, la té una mica més llarga, per exemple, la té així. La té així, més o menys, oi? Bueno, doncs, el punt aquest, aquí, les dues estan a baix, per tant no es belluga. Aquest punt és arrossegat per aquesta fins aquí, però aquesta l'arrossegaria fins aquí, se sumen les dues i el punt arriba fins aquí. Aquí és un punt que una l'arrossega amb una, l'altra per avall per igual, per tant tornen a estar aquí. Aquí hi ha una que baixa per aquí fins aquí i una altra que fa el mateix, per tant se sumen i arriba fins aquí. Aquí, aquí se sumen, se resten aquest i aquest que valen igual. Aquí, a veure, aquí ja no sé on soc,
com baixa, suposo que així. Doncs aquí tots dos sumen, per tant arribaria fins aquí. Aquí si fa o no fa estan igual, o per aquí, estan igual i per tant passaria. Aquí segueixen igual, aquí segueixen igual. Si pesa igual que vulgui, per tant fixeu-vos, aquesta d'aquí més o menys faria això. I de sobte hi hauria un tros que seria recte. És a dir, tu veuries l'aigua, suposant que fos aigua, que aquí puja molt més que les zones originals, que aquí baixa molt més que les zones originals, aquí puja més i de sobte es posa plana, quan estan passant dues zones. Enteneu? És a dir, que d'esterota. La resultant fa coses rares. Quan, per exemple, nosaltres toquem un do i un re de música junts, fa una cosa rara, fa una vibració rara, que se'n diu una dissonància. Per què passa això? En canvi, si toques un do i un sol no passa perquè són múltiples l'una de l'altra i per tant van iguals. Diguem, no sé, la suma i la resta, el que sigui, reprodueix, diguem, el caràcter de les zones mare, diguem, no? Bueno, passen totes coses d'aquest tipus. Aleshores, deixem aquest tema d'aquestes rareses de la llum, però que ja us he introduït una miqueta, i suposo que ja noteu que ens belluguem una miqueta per la dreta i per l'esquerra del camp aquell, amb totes aquestes variacions de la concepció de la llum. Aleshores, entrem en el tema de la relativitat de l'Einstein. Això pertany a aquella classe de coses que us deia l'últim dia. Teniu fred o no? Com esteu? No? Perquè podia baixar una miqueta això. Baixa. Sí? Va. Teniu fred? No, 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 tens fred, tu? No, tinc color. Bé, doncs, pertany a aquella classe de coses que són tan determinants del segle XX, la teoria de la relativitat, com l'altra, com la teoria dels quàntums de l'altre dia. I són coses que la gent tampoc sap massa de què va, però la sent anomenar molt. I jo ara volia també fer una divulgació d'aquelles ràpides, perquè en tinguéssiu una idea una miqueta aproximada. No sé si ho sabré fer ben fet, perquè és bastant complicat, això també. Però en canvi, com que té una sèrie de coses sorprenents, doncs val la pena també que hi entrem, perquè està de ple en aquesta temàtica d'avui. Veieu que una posa 63, l'altra posa 64, per tant mirem la primera per la 63. Bueno, el problema de l'Einstein, i us ho dic en poques paraules, el problema de l'Einstein és que introdueix una hipòtesi rara perquè la necessita per una sèrie de coses. I aquesta hipòtesi és que cap cos pot anar a més velocitat que la velocitat de la llum. És a dir, que la velocitat de la llum és una velocitat límit, que no existeix cap velocitat de cap cos físic que vagi més de pressa que la velocitat de la llum. I això genera una quantitat de paradoxes curiosíssimes, que ens fa corregir moltes de les idees que teníem sobre la física. Jo recordo de nano, quan tenia 14 anys, doncs a casa teníem l'enciclopèdia d'Espasa i el meu pare sempre ens feia preguntes rares i coses que ens estimulava l'enteniment. I llavors ens feia consultar l'enciclopèdia d'Espasa. Jo recordo que ell un dia se'l preguntava i si anaves amb un avió. Si anaves amb un avió volant així. Això és l'avió, aquí hi ha l'hèlice, doncs aquí hi ha la cua. Doncs si l'avió va cap aquí, si quan tirava una bomba, la bomba què faria? Si aniria així, si aniria així o si aniria així? Què us sembla? Recte, vertical. Què, vertical? Cap a davant? Cap a davant? Cap enrere, hi ha totes tres opinions. Fem-ho votacions a veure qui guanya la majoria. Cap endavant, cap endarrere, cap al mig. Cap endavant. Cap endavant. Sí, fa així, fa així. Però vista des de l'avió, com que va molt de pressa, li semblarà que es queda enrere, perquè l'avió, quan la bomba està aquí, l'avió està aquí. Això és com quan un avió para els motors i es queda parat, que fa no cau el pit. Exacte, cau així. Exacte. Clar. Però bueno, això és una pregunta per fer nanos de 10 anys i de 12 anys i es fa rumiar.
Doncs el meu pare encara ho filava més prim, ho revelava més elegant. Imagineu-vos un tren de vidre, oi? I que un senyor dintre del tren tira una moneda de 5 pessetes dintre del tren així. Ell com veurà que cau? Recte, cap endavant o cap enrere? I un senyor que estigui a l'estació mirant-s'ho, com ho veurà? Que cau cap endavant, cap al mig o cap enrere? I després fer el mateix, però en comptes de dintre del tren, tirar-ho per la finestra, a veure què passa. Etcètera, és a dir, hi ha tot de variants. Jo t'havia llegit a l'Einstein, doncs veieu, us he fet trontollar una mica per això, i ara us acabo de tornar a fer trontollar i ella ha ficat la pota. No et molestis, oi? Resulta que això no és de l'Einstein, això és del Galileu. Exacte. Ui, aquí hi ha molts sàvies, eh? Moltes sàvies, eh? Moltes sàvies hi ha aquí, eh? L'argument del tren utilitza l'Einstein. Del tren, sí, però no per això que acabo de dir, sinó per una altra cosa, que ara vindrà, que ara vindrà. Ara vindrà. És a dir, el Galileu diu que la velocitat d'un cos que es mou és la suma de la seva velocitat, si es mou, més la velocitat del lloc on ell està, si és que es mou. Les dues. És a dir, la seva i l'altra. Entereu o no, això? Sí, sí. És a dir, si tu, aquell famós Berta, la Berta era un gran canó que van fer els alemanys, el més gran del món de la Primera Guerra Mundial, que des de lluny, que no havien pogut arribar a París, bombardejaven París, amb aquell canó. Es deia la Berta, li deien. Doncs la Berta estava muntada en un tren. Era un canó que pesava tant, que tenia d'haver-hi un tren que el portés. Tenia un vagó enorme, i llavors una locomotora i tal, i el transportaven per tren, i no es podien marxar del tren, de la via, vaja. Oi? Doncs bé, la Berta aquella, famosa, doncs, o bé la màquina estava aquí, això és la màquina, eh? Doncs, i aquí hi havia el gran vagó amb la Berta. O la Berta estava així, o la Berta estava així, o disparava cap allà o disparava cap allà, no? Si disparava cap allà, la velocitat de l'estampida se sumava a la velocitat del tren. Si aquí era la velocitat 1 i aquesta era la velocitat del tren, doncs era velocitat 1 més velocitat de tren. I si anava així es restava. Suposo que ho enteneu, no? És a dir, la seva velocitat, si el tren anava així es perdia velocitat per culpa que el tren arrossegava al revés. Enteneu? Doncs això és Einstein, això és tot Galileu, la suma de velocitat aquesta és Galileu. Aleshores, veus? Ara us aniria més bé agafar la 64, a dalt de tot, la suma de velocitats. La fórmula de Galileu diu, velocitat total és igual a velocitat 1 més menys velocitat 2. Si són dues coses muntades com aquestes del tren. D'acord? Fixeu-vos que aquesta fórmula és, aquí el 64, és només la part del numerador. No hi ha el denominador en la fórmula de Galileu. Aquí, veieu, aquesta fórmula d'aquí, és només la part de dalt. Que ho enteneu? I el Galileu va posar, el Galileu, l'Einstein va posar una correcció molt complicada. Per 1 més menys ratlla de quebrat, de trencat, velocitat 1 multiplicat per velocitat 2 partit per C2, que C2 vol dir la velocitat de la llum al quadrat. És a dir, que en aquesta fórmula introdueix la velocitat de la llum per dins-se. És curiós això, no? Què passa? Fixeu-vos el problema que es troba a l'Einstein. Imagineu-vos que un d'ells va a la velocitat de la llum. La velocitat de la llum és C. No li pots afegir l'altre. Ja no li pots afegir l'altre. I aquest és el problema. És el tope. El tope. I l'han descomplit. Exacte. Però imagineu-vos... Però això amb la hipòtesi és que ell mateix es va plantejar. Esclar, esclar. Jo dic que tot parteix del problema de la seva hipòtesi. Després ja parlarem a veure què passa amb aquesta hipòtesi, eh? Però de moment veiem el problema. Aquest suposeu que sigui C menys 2, però aquesta va al 4. Doncs ja passa també. És a dir, que no cal que aquest vagi a la velocitat de la llum, encara que vagi menys. Aquest, més aquest, pot passar a la velocitat de la llum. Per tant, quan s'acosta a la velocitat de la llum, comença a frenar l'altre. M'enteneu què vull dir? S'entén això? Bueno, és a dir, si tot plegant només pot sumar a C, que és la velocitat de la llum, doncs si aquest s'acosta molt a C, aquest no pot arribar a ser més que el que li falta per arribar a ser, perquè només pot ser 2. Perquè llavors ser menys 2 més 2 donarà 6. S'han de compensar. Exacte, s'han de compensar. És a dir, que entre tots dos sumats valguin 100. No entens? Perquè la bala que surti així, en la direcció mateixa del tren,
no? No pot passar dels de la llum segons aquella hipòtesi que hem fet al principi. Llavors, què passa? Si aquest va creixent, doncs aquest ha d'anar mimant, perquè el que podríem fer com a bons germans és que aquest fos ser partit per dos i aquest ser partit per dos. Entens? Com a bons germans. Si el tren va a la velocitat de la llum, no han de disparar, no poden disparar. No poden disparar, no surt la bala del tren. I si el que no dispara a la velocitat de la llum, el tren ha d'estar parat. Està parat, exacte. I tota la gamma intermitja. Que podia ser que la bala sortís a la meitat de la velocitat de la llum i el tren a la velocitat de la llum. D'acord? Aquí torna a passar el mateix que passava amb els quantos, però per l'altra banda. És a dir, allà era que era molt petit, aquella constant era molt petita, aquell 6,22 per 10 elevat a menys 27 era molt petit, i aquesta és molt grossa. És a dir, és 300.000 km per segon. I qui va a 300.000 km per segon? Qui va a la meitat de la velocitat de llum a 150.000 km per segon? Tu hi has anat alguna vegada? No, és que no. Bueno, i veiem alguna cosa que vagi a aquesta velocitat fora de la llum? Veiem alguna cosa que vagi a aquesta velocitat? No, per tant no ens afecta tampoc. Sembla que sigui una tonteria. Enteneu? I en aquell llibre que us vaig dir del Mr. Tom Pickens en el País de les Meravelles, doncs també hi ha tots uns somnis en què explica què passaria si en comptes de la velocitat de llum ser tan grossa fos més petita, fos 30 km per hora o una cosa així. Entens com aniria el món? I surten unes coses, però sorprenents. Ara bé, resulta que en aquí i en aquí i en aquí es donen aquestes velocitats. Els electrons, no recordo ara exactament, però si no recordo malament, per un fil elèctric poden de coure recte, poden anar a 30.000 km per segon, no 300.000, és una dècima part de la velocitat de la llum. Però això ja és acostar-se a velocitats que, entens, que ja comencen a haver-hi efectes. Físicament és impossible. Clar. I després, astronòmicament, hi ha cossos que giren sobre si mateixos o que giren al voltant d'altres, les velocitats que van més grosses, que s'acosten a la velocitat de la llum. No? I s'ha confirmat experimentalment que l'Einstein té raó. Tant per l'astronomia, per la gran astronomia, com per les acceleradores de partícules, que s'acceleren a unes velocitats molt properes a la llum. És a dir, els electrons normals van a aquesta velocitat, però un electró accelerat amb un accelerador de partícules va quasi a la velocitat de la llum. Enteneu? I aleshores es poden passar fenòmens d'aquestos. I passen. I s'ha demostrat que passa aquesta fórmula. Fixeu-vos en què consisteix aquest dibuix. Aquest dibuix és molt senzill, eh? Aquí, doncs, dona la suma de les dues velocitats. La suma de les dues velocitats. I aquí et posa una velocitat que arriba fins a la de la llum i no passa d'aquí. Aquesta coordenada s'acaba amb l'estat de la llum. Aleshores, segons Galileu, això aniria sumant sempre. I en canvi, aquí et diu que la suma de tots dos no pot passar de la llum. No pot passar, per tant, va corbant, així. D'acord? Molt bé. Aleshores, tornem enrere a la 63. És a dir, el fet... Perdona un moment. És per això que, si no poden sumar dues velocitats més per les velocitats de la llum, aquest factor de correcció que ha de tindre amb aquestes dues velocitats s'ha d'aplicar inclús a velocitats de... Sí. De tren i de cotxe. Sí. S'aplica a tot arreu. Que és aquesta fórmula, és aquesta fórmula de sota. Si algú sap una mica de matemàtiques, només miri això, miri aquest denominador. Fixeu-vos, quan, per exemple, UV1 està molt a prop a la velocitat de la llum, en el denominador UV1 per UV2, clar, depèn de que sigui UV2, perdó, si UV1 i UV2 tots dos sumen la velocitat de la llum, UV1 per UV2 dona C2, el mateix que C2. Per tant, val 1 això. 1 menys 1 és 0. I aleshores la velocitat seria infinita. I, en canvi, quan... cosa que és impossible. I llavors, doncs, quan UV1 per UV2 val 0, aleshores aquest trencat val infinit, per tant, 1 més infinit és infinit, aleshores, doncs, infinit val 0. I, bueno, és igual, no sé com, no us ho explico gaire bé, ja us ho explicaré més d'una altra manera. Sí, bueno. Sí, digues. Si agafem 300.000, sí. Més 300.000 són 600.000. Sí. Si agafem el denominador, que és 300.000 per 300.000, sí. És igual que C2. Per tant, valua que hem trucat. 1 menys 1
O sigui, aquí aquest mes i aquest menys... Això... És que passa que aquest mes i aquest menys depèn de si es posa així o es posa així. Sí. Entens? Si sumem, és el de dalt. I si l'estem, és el de baix. Un menys 1 val 2. Un més 1 val 2, llavors, perquè estem sumant, eh? Un més 1 val 2. Si a dalt agafem el més, a baix també agafem el menys. Són 600, menys... Val 2, vol dir que val la meitat. Val 2, sí, sí. Sí, sí. Sí, sí. Jo ho he explicat malament, d'acord. Bueno. Aleshores, les 63. És a dir, ara aquestes tres fórmules que falten són aplicacions d'aquest principi, tan estrany que em mentés. L'Einstein diu que quan un cos avança cap a la velocitat de la llum, va reduint la seva longitud i quan s'acosta la velocitat, quan toca la velocitat de la llum, la longitud del zero. Sé que els cossos es comprimeixen. En el sentit d'abans. Això, fixeu-vos que hi ha velocitat en el de baix, en les ordenades, en les abscisses, i en les ordenades doncs, hi ha longitud. I la fórmula clàssica és que a mesura que va augmentant la velocitat, la longitud es manté constant. I aquí, doncs, l'Einstein diu que la longitud va disminuint, fins que quan arriba la velocitat de la llum va al zero. Això físicament. Això físicament. Sí, sí, un cos. Es va comprimint. Quan, en la línia d'abans, és a dir, que arribaries... Nosaltres de vegades anem de pressa, no? Sí, per què? No, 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 no. Perquè estem una mica aixafats així. Sí. Doncs, i això també s'ha comprovat experimentalment, això. Bueno, jo dono un... S'ha fet algun assaig? Sí, sí, sí. Aquests túnels de separació de partit. Deixem-ho explicar tot, ja, els tres, i després us explicaré una miqueta quin sentit pot tenir això intuïtiu, que és el que agrada a la gent. Bueno, la segona cosa és el temps. Diu, el temps es fa infinitament lent a la velocitat de la llum. És a dir, a mesura que augmenta la velocitat. I quan arriba a la velocitat de la llum, no passa el temps, queda parat el rellotge. O sigui que el temps de la física clàssica, a mesura que augmenta la velocitat, doncs una part de temps, per exemple, un segon, és un segon. I en canvi, doncs, de l'altra manera, va augmentant, i un segon és molt més que un segon. Llavors, si deixés la velocitat de la llum, no passaria el temps, no en veiries. Exacte. Doncs això ja ho llegia en l'Enciclopèdia Espasa, després que el meu pare ens hagués fet aquelles preguntes, oi? I ell també es pensava que era de l'Einstein, allò no era de l'Einstein. En canvi, això que estan dient, tot és de l'Einstein, això que estan dient ara, oi? Llavors em vaig trobar jo d'anar, no? Amb totes fórmules en triples integrals, tant no en tenia de res, però de tant en tant posava conclusions, oi? I deia, per exemple, que una persona que anés a la velocitat de la llum duraria eternament, i et calaves, vas, patabat, oi? Seria etern. Sí, això quan jo tenia 12 anys, fa uns quants anys, era una cosa que no es deia per enlloc, i era sorprenentíssim, no? Bueno, i la tercera cosa és la massa. La massa, quan un cos s'acosta a l'estat de la llum, també es fa infinita. És a dir, que la massa creix cada vegada més pesat, cada vegada és més dens. I al final, doncs, és tan dens que s'ho menjaria tot. Això també és una altra cosa sorprenent completament, no? Però sembla que si es parla de longitud hauria de ser cada vegada menys massa. Si es parla de longitud i s'atura, però està tot allà en ple. Fixeu-vos que hi ha tot aquí, tot en sèrie. Sí, sí. I fixeu-vos que encara no s'ha fet la síntesi entre la relativitat i els quàntums, que és una cosa que està madureta i que el Hawking ho està intentant i alguns altres, però no s'acaba de fer, encara no s'ha fet la gran unificació aquesta de les dues coses. Que és interessantíssim, el dic, es faci, això serà impressionant, però no noteu que aquí ronda una miqueta el tema de la força, espai i el temps, també aquí, aquell lligam entre les tres coses, oi? Bueno, doncs, dit això, només dir, a veure, perquè tingueu una miqueta d'idea de per què passen aquests fenòmens tan estranys, oi? Doncs penseu el següent, i és que tota matèria, això ho anirem veient els dies successius, però ho avancem ara, tota matèria és energia entretinguda, ones d'energia entretingudes. Això ho dirà el Niels Bohr i altres després d'ell, s'anirà dient cada vegada més. És a dir que un corpuscle, ja ho veurem, és una ona que ha caigut en una espècie de pou. Ja ho veurem avui mateix, ja veurem una miqueta això.
que ha caigut en una espècie de pou i està com enrotllada, rodant a la velocitat de la llum dintre seu. És a dir, com que només la llum es pot aguantar si va a 300.000 km per hora. Igual com una ona d'aigua que va que sigui a 30 km per hora, no pot anar més a poc. Té d'anar a aquella velocitat i prou, doncs si no es desfà l'ona. Doncs resulta que si un cos, qualsevol cos, està fet d'unes ones que estan a 300.000 km per segon rodant dintre seu. Per tant, si la roda és així, suposem, quan avança cap aquí, va a 300.000 km per segon. Aleshores, si això, el cos també va augmentant en velocitat, hi ha un problema, és a dir, allò no pot anar amb tant de pressa, s'ha d'arrestar. Recordeu que dèiem? S'equilibra entre les dues. És a dir, la velocitat interna i la velocitat del cos de traslació, tots dos sumats no poden passar de la llum. Per tant, si comença a córrer massa, l'altre de minvant, i està al minvar, la roda no es va tan ben feta. I comença a frenar. I, esclar, i es va expulsant, perquè a l'aguantar-se així és gràcies a totes les rodes aquestes. Es fa elíptic. Exacte, es fa elíptic. I al final, arriba, quan arriba a l'estat de la llum, es fa pla. Però si una matèria és perquè està rodant, girant la llum, perquè si està sobre aquesta velocitat desapareixeria d'alguna manera, i aleshores hi ha aquesta i l'altra, la de trasllat, com que no poden sumar les dues, una de les dues ha de perdre alguna cosa. Si perd la interna, la que posa la matèria, pues es va desapareix. Bueno, es desapareix, un moment. Primer, el que fa és, com ha dit molt bé aquest senyor, en comptes de rodar així, entens? Perquè suposa que el cos es belluga en aquesta direcció, no? El cos conjunt. I un àtom, una molècula, un protó, un electró, el que sigui, està rodant així, no? En el moment en què roda cap aquí, doncs, si aquest va a la velocitat de la llum, aquest tindria d'estar a zero. Quan aquest està a un, aquest ha d'anar més a poc. Però una de les formes d'anar més a poc és convertir-se en una el·lipse. En l'el·lipse, per exemple, la de la Terra al voltant del Sol, doncs no va sempre a la mateixa velocitat, sinó que va... Entens? És a dir, va reduint al mínim aquest que fa resistència. I llavors, el promig, diguem-ne, que tot va per promig, perquè tot és probabilístic. Sí. Exacte. Entens? Bueno, es va aixafant. I aleshores pot arribar un moment en què aquest vagi a la velocitat de la llum i llavors aquest es fa una recta. Aquesta recta no és cap cosa estranya, diríem, afegís l'electró, entens? Per dintre, la llum afegí, com aquí. Aquí, diguem-ne, això és recte. No ho he pensat mai o he provat mai de fer anar un pèndol. Per exemple, aquí tenia un pèndol, no? Està penjat així. I normalment el que es fa és això. Però imagineu que, a més de fer això, li dona una petita empenta lateral. El pèndol, en comptes de fer una ratlla, el que fa és una elipse. I si li dono més fort, es va fer una elipse cada vegada més rodona. I si li dono prou fort, fa una rodona. I si li dono més fort, fa una elipse així. Exacte. És a dir, vull dir que això se'n diuen les còniques, oi? Són una evolució d'una una corba de rodona a ratlla, passant per elipses, cada vegada més rodones i cada vegada més així. Doncs això passaria allà dintre, que la llum faria així en comptes de fer així. M'explico? I llavors queda completament comprimida. No ho veus? No, bueno, tu per... si va així, continua tenint la velocitat de la llum. Tant, però no se suma amb aquesta. Perquè l'altra va així. D'acord? Bueno, aquesta sí que la pot fer, tranquil·lament la pot fer. Per això es va tombant cap a aquesta. Entens? La velocitat aquesta, quasi cada vegada n'hi ha menys. Internament té tota la velocitat, però exacte. Amb aquesta no ens serveix de res, hi haurà dos sumats. Exacte. Per tant, no desapareix. No es para perquè segueix anant a la velocitat de la llum. Però perpendicular, que això no hi ha cap problema. D'acord? Bueno. Aleshores, fer-ho del cap tot això. Però es va entenent, no? Bastant. Es va entenent bastant. Aleshores, per tant, la longitud desapareix, tendeix a zero, oi? Que és aquesta, això d'aquí que es va aixafant, fins a arribar a zero. El temps, esclar, el temps, en el fons, el temps, els rellotges, que són els que mesuren el temps, també són rodones, que van fent així. I són cicles, és a dir, no sé si sabeu, els ordinadors tenen rellotges interns, també tenim el rellotge, doncs, l'agulla d'anar marcant, no? I té el mateix problema, exactament el mateix problema,
cada vegada menys, fins que al final no es fa. El que passa que això jo no m'ho acabo d'imaginar, però es pot imaginar, pensant-hi una mica, doncs ho pot imaginar, no? Que el rellotge del sistema té el mateix problema, és a dir, que ha de, el temps no és més que la mesura d'un moviment regular. I aquest moviment regular, doncs, en la mida en què toca la direcció que porta, no avança l'agulla per aquí, cap aquí, enteneu? I llavors es va també frenant, fins que arriba que el temps es para. I la massa es fa infinita per allò que deies tu, és a dir, perquè es va comprimint. Es va comprimint, i per tant cada vegada és més densa, i al final és una pasta de llum total, sense cap forat entremig. I per tant agafa una densitat infinita. O sigui, tot és només llum. Si non è vero, ben trovato. Vull dir, això són intuïcions que els científics no els agrada gens de parlar-ne d'aquestes coses, i per això ells es mantenen en una torre de marfil. També s'hi perden, perquè també necessiten la imaginació que doni suport a les seves fórmules. Bueno, doncs hi ha una miqueta està explicada la relativitat i tenim d'anar endavant perquè si no acabarem. Aleshores, us he fet una mica de presentació més o menys científica de la llum. I ara, en aquests papers, busqueu aquest paper d'aquí. Aquest paper i aquest paper. Aquests dos papers. Fixeu-vos que estem en el nivell 1. I vam dir que cada nivell podia desenvolupar les 26 àrees aquelles d'allà. Doncs aquí hi ha les 26 àrees del nivell 1. D'acord? Estan posades una miqueta per sobre, però són les 26 àrees. Ara explicarem una miqueta cada una d'aquestes àrees. En aquesta d'aquí hem jugat amb tot el model. És a dir, el model com si tingués doncs, els 10 nivells. I hem inventat una frase referent a la llum en què intervenen el nivell 1, el 2, el 5, el 6, el 8 i el 9. La frase diu, aquesta bombeta d'Edison, això no són bombetes d'Edison, això són fluorescents de no sé qui, oi? Però doncs serà una bombeta d'aquestes clàssiques, no? De filament. Aquesta bombeta d'Edison, de filament d'osmi, de 60 watts i 120 volts encesa, que fa raig de llum. Això és una frase. Aleshores, fixeu-vos, hem partit del nivell 9. El nivell 9 és aquest. Nosaltres, el nivell col·lectiu, estem aquí una col·lectivitat, i sempre que es diu la paraula aquesta, és perquè hi ha algú que escolta. Un sol a si mateix no us ho diu aquesta. Aquesta és per assenyalar alguna llum, que si la tinguéssim aquí, i tots miraríeu i entendríeu quina vull dir. Aquesta. Fixeu-vos que en el nivell 6 he posat tot el detall. En el nivell 6 he posat el detall dels noms. I si veieu aquesta, està en el fenomen. Està en el punt del fenomen. És a dir, nivell 9, fenomen. S'entén? Aquesta. No ho veieu? Mira, aquí baix posa fenomen, aquí. I és exactament en aquest punt d'aquí que hi ha aquí aquesta. És per no repetir a cada xarxa d'aquestes tota la nomenclatura. Enteneu? Doncs enteneu per què he posat el fenomen. Recordeu que eren singularitats. Era un acte puntual, fenomènic, aquesta. I llavors diu bombeta. I en bombeta em trasllado al nivell 6, que si recordareu, si teniu present la roda, el nivell 6 és el del nivell molecular. I la bombeta és molecular. És cristall, és vidre, és metall, és no sé quantes coses, no? Una bombeta és una cosa de tipus molecular, per tant està en el nivell 6. Jo l'he posada a l'altura d'objecte per una mica caigut. Ho veieu? És un objecte, suposo que ho veieu, una bombeta és un objecte, però l'objecte elemental del nivell 6 no és la bombeta, sinó que és la molècula. En canvi la bombeta és un conjunt heterogeni de molècules. Recordeu que més avall hi havia els conjunts heterogenis? Conjunts concrets heterogenis. Com que és una bombeta concreta, aquesta, doncs és un conjunt concret heterogeni. Ho he posat més cap avall. No tant a objecte com a signe, tirant cap a signe. Aquesta bombeta d'Edison
Edison és nivell 8, és una persona individual, no? És un subjecte. El podríem posar a subjecte o a objecte, depèn de què vulguem. Si el pensem com el gran inventor, el posarem a subjecte. Si el posem com un senyor que va néixer l'any tal, que va inventar això, això, això i això, és a dir, com una referència bibliogràfica estereotipada, llavors és un objecte, una estructura individual. Ho veieu? I estem a Edison. Això és un exercici de tot el model global. Això perquè veieu que amb una frase sola, com ens belluguem per tot l'univers mental. Aquesta bombeta d'Edison de filament, i el filament ja tornem a estar una altra vegada. Bueno, aquí ara veig que jo m'he equivocat, que bombeta l'he posat, he dit que l'he posat objecte i l'he posat una mica més enllà, l'he posat a metafísica, perquè és unitària. Recordeu que dèiem que quan vas a metafísica veus la cosa com unitària, i quan vas a objecte veus més l'estructura. I com que el filament és de l'estructura de la bombeta, l'he posat a objecte. És a dir, una cosa més estructurada. Bueno, més una part del tot. Del tot. De filament d'osmi. Osmi suposo que sabeu que és un metall, oi? Que quan es posa incandescent no es fon, encara que faci molta calor. I per això doncs, les bombetes eren d'osmi. O de neon, posa aquí, el que sigui. Tot això són àtoms i per tant estan al nivell 5. D'acord? El nivell 5 és el nivell dels àtoms. Bueno, es podia posar potser una mica més amunt, perquè és més singular l'osmi. L'osmi sí que és un àtom. O es podia pensar tot l'osmi que hi ha a la bombeta. I aleshores sí que es posen en conjunt. Són finures. De 60 watts i de 120 volts. Això ha descendit al 20. El nivell 2 és el nivell dels leptons i dels quarks. I un dels leptons és l'electró. I per tant hem anat a parar amb els electrons. I en aquests electrons l'he posat al nivell de ciència, no? Perquè la ciència, mirada així analíticament, com un element, com un individu, la ciència és un acte de mesura controlat per unes variables, no? En aquest cas són el voltatge i la inescament. Exercici perquè sapigueu fer anar el model, diguem-ne, en detall. I finalment, baixem el nivell 1, que és el nostre, que és el que ens tocava avui. Diguem-ne, encesa, està encesa, i per tant és un fenomen, que fa, això és tècnica, raig, que això és signe, de llum, que això és ètica. Ara ho veurem. Si ho poseu una mica més amunt seria fenomen, ciència, objecte i metafísica. Ho veieu una miqueta, no? Bueno, hem arribat aquí. Però fixeu-vos que nosaltres coneixem la llum perquè en la nostra vida encara hi ha llum. Però la llum va néixer d'una altra manera. És a dir, ara anem a veure el naixement de la llum. Potser abans del naixement de la llum... Sí, millor. Anem al naixement de la llum. És que hi ha molta feina i no tenim temps.
estic dubtant entre dir-vos una cosa i dir-vos una altra. Farem una petita, ja que estem en el model, fem una repassadeta aquí. Fem una repassadeta aquí. Aquí us haig de fer un esforç, un esforç curiós. Primer, la gent és ingènua, es pensa que la lluminositat de la llum és fora. Que diuen, quina habitació més ben il·luminada. I aquesta habitació està totalment fosca. És a dir, aquest resplendor de la llum és totalment subjectiu. És a dir, si no hi haguessin ulls per mirar, això no rellogiria. Una de les proves de que això és així és que nosaltres no tenim ulls per captar els infrarrojos, els ultravioletes, els rajos X, els rajos gamma, etc., les ones de ràdio, perquè estan passant ones de tele. I si no hi ha un aparell de tele, jo no veig res. És a dir, aquí hi ha llum de tele o no hi ha llum de tele, de rajos de tele? Pregunto, està encès això? No. Com els infrarrojos només poden mirar uns dies espanyols. Exacte. Però vull dir, la lluminositat de l'estat despert, diguem, no està brillant la llum. La brillantor de la llum és una cosa que passa aquí dintre, no aquí fora. Sí? Esteu segurs d'això o no? Ho veieu clar o no? Si a fora està fosc, a fora hi ha ones que passen, oi que s'interfereixen i tal, però l'esclat aquest es fa en el nostre cervell. La prova és que estan passant ones electromagnètiques de la mateixa naturalesa de la llum, però com que no hi ha qui les miri, no es veuen. I passen, ara està passant per aquí, ara aquí està passant la Rocío Dúrcal. Però, a veure, nosaltres... Està passant per aquí, segur perquè és un sembre. Però hi són les ones. Sí, sí, que hi són, aquí hi són. Jo estic parlant de la lluïssó. L'esclat. El concepte. No, el concepte no. El concepte és una altra qüestió, també, un altre problema. L'esclat. L'antena. Què? L'antena. No d'antena només, de televisor. L'antena capta també tontament, cegament, l'antena. I el televisor també. I el ull, perquè el que fa el televisor és convertir ones de freqüència de televisió amb ones de llum, que no són les que s'emeten, són una altra cosa. Si no els veia, tampoc hi són. Esclar. Tampoc hi és com a tal. Com a tal. És a dir, jo distingeixo la cosa que vibra de l'efecte de lluminositat. I l'efecte de lluminositat, nosaltres tenim la sort o la desgràcia de tenir una gamma així petiteta, eh? És a dir, hi ha molta llum per aquí, molta llum per aquí, que no es veu. Nosaltres no. En aquell esquema que us vaig donar l'altre dia, que m'agradaria sempre també que tinguéssiu a mà, aquest, doncs veureu per aquí, hi ha tota la gamma de llum que tenim avui dia. I només veiem la visible, que és aquesta d'aquí. Tot el que més no es veu. Hi és, però no es veu. Per tant, no esclata enlloc. També igual. Fixem-nos, eh? La lluminositat és una cosa subjectiva. El cego no té la lluminositat. El cego obre els ulls i això ho veu negre. Amb ell no li esclata la lluminositat. Per tant, això no és lluminós, això no està il·luminat. Ho veieu o no? En el sentit de l'esclat, eh? De la brillantor. Per tant, doncs, tot el tema de la brillantor és un tema, que ara no sé on s'ho han anat a parar, és el que aquí en dic vidències, que està en la psíquica. D'acord? Llavors aquí posa psíquica, posa ple d'evidències. Aleshores, experiència, aquest món ple d'evidències, experiència psíquica. Experiència tècnica, aquest món ple de vibracions. Esteu d'acord? Les vibracions són una qüestió tècnica. I la qüestió tècnica tampoc és aquí, també és aquí. Això tot això és mental, és un quadre d'aquell tipus. Per què també és aquí? Per què?
tot el que diem vibracions, això s'ho he explicat aquí, són els dinosauris d'això, res. És a dir, es necessita un home perquè es pugui pensar això. I estem en el mateix cas que abans. És a dir, què és la realitat de la llum? Un misteri, que està aquí sota, que per aprenentatge l'entenem així. I que per joc l'entenem l'esclat. Us en recordeu com passava pel joc i per l'aprenentatge? És a dir, nosaltres disfrutem de l'esclat. I aprenem laboriosament tot aquest merder d'aquí. Amb tècniques, amb laboratoris, amb les següents coses... Tot és mental. Tot no, eh? Hi ha alguna cosa real que aplicant les tècniques de laboratori donen això. I que aplicant els òrgans de la vista i el cervell humà donen aquest esclat que en diem lluïssor. Vibracions, o no sé com diu, evidències. Llavors la paraula evidència és molt important. Perquè vid, de videre, evidència, és la mateixa, diguem-ne, arrel de la paraula veda, dels vedes. I veure, la gent sempre ho aplica a cosa física, però en canvi, videncia, video, en grec la U l'han convertit en un esperit aspre, i diuen idea, ideo, en comptes de video diuen ideo, i la V s'ha d'haver assaulat. I d'aquí surt la idea. I tenir idea d'una cosa és veure-hi, veure la cosa, però veure-la d'una altra manera ja. I això és tan lluminós i tan llum com l'altra llum. El que passa és que s'ha de tenir mentalitat oriental, aquella sacramental que us deia. Llavors, i les vidències místiques, fixeu-vos, ple d'espècies infuses en la mística. Les espècies infuses, o la ciència infusa que deia la gent, aquesta ciència infusa, li arriben les coses, pit, no se sap d'on. Una miqueta la telepatia, o jo què sé, aquestes coses, no? Bueno, i aleshores, fixeu-vos, aquí a ètica poso plasmàtic. És a dir, aquí he fet un joc de frases. Aquest món ple de vibracions, es pot llegir, experiència tècnica. Aquest món ple d'evidències, experiència psíquica. Cosmos subjectiu ple d'evidències, sentiment psíquic. Cos subjectiu ple d'espècies infuses, sentiment místic. El conjunt, l'altre com un conjunt, ple d'espècies infuses, és l'univers lluminós. L'altre conjunt plasmàtic, ara l'explicarem. I cosmos objectiu plasmàtic. Ara anem amb aquest del plasmàtic, perquè és la paraula plasma. Posa U, perquè hi ha tres plasmes, plasma 1, plasma 2 i plasma 3. I aquest de la llum és el plasma 1. I l'altre com a conjunt. Plasmàtic o l'altre conjunt que dona espècies místiques, espècies infuses. Una miqueta, només falta explicar això de l'ètica, això del plasmàtic, però només ho enteneu, no? Una miqueta, tot això. Ho veieu? No? Ens hauríem d'acostumar a que, esclar, com que és rodó, va negant una cosa per entendre l'altra, és a dir, va evolucionant, va movent-se, no? I diu coses contradictòries, així i així. Però tot és llum, però tot és llum. I llum intuïtiva, llum concreta. Tot aquest nivell és llum concreta. Fixeu-vos el que costa explicar aquesta roda, ara hem d'explicar-ne totes les altres. Bueno, parem-nos un moment i expliquem això del plasma. Mirat des d'Occident. Mirat des d'Occident. Ai, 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 que anem malament de temps. No, no tinc això. Estic curiós, ja no sé ni què busco. Ja no sé ni què busco. Això... Bueno, no sé què busco. Mirat des d'Occident, els occidentals diuen que el quàntum que està aquí, recordeu que la pràctica és el quàntum, doncs el quàntum era l'únic que hi havia, el de dintre del quàntum, la indeterminació, era l'únic que hi havia en el Big Bang. En el Big Bang aquest. Singularitat inicial, plasma zero. El plasma zero és l'interior del quàntum de Planck. L'univers era més petit que un quàntum de Planck. Per tant, només hi havia plasma zero. Per tant, indeterminació total. D'acord? Aquest plasma zero encara existeix ara. És a dir, l'univers total aquest que tenim, hi ha una pasta
que és el plasma zero. Totalment indeterminada. Això, els físics més moderns diuen que no existeix el buit, que sempre hi ha un camp d'energia mínim, que està tot arreu. Ja veurem que aquest mínim és molt més que mínim. I probablement aquí deu haver-hi allò de la matèria negra, que diuen la matèria oculta, que es necessita perquè tot l'univers funcioni bé. Però deixem-ho de moment. Només que hi ha com una espècie, diguem-ne, de bressol de l'univers, que és el plasma zero. Indeterminat, totalment. Llavors, ells expliquen, fixeu-vos, diu aquí, plasma zero, partícules virtuals. Això de les partícules virtuals vol dir que totes les partícules de l'univers estaven dintre d'aquest plasma zero, superdens. Tot l'univers estava allà. I potencialment, totes les partícules que sortirien estaven allà. Però no se saben indeterminades. Com deien, que recordàvem aquella esfera de llum que sortia del Sol i anava cap a Venus, cap a Mercuri, allà dintre estava el fotó, però no sabem si estava virtualment, però no realment. No estava localitzat, estava virtual, en potència estava. Quan xoqués sortiria, doncs aquí encara no ha sortit res. Llavors fixeu-vos que en el número 0,5, ai, sí, 5, sembla que es posa plasma 1, bueno, abans posa energia de Planck. Aquesta energia de Planck, ara se'l provocava, a veure si ho trobo. Aquí està. L'energia de Planck és la ratlla aquesta d'aquí baix, que passa del 0 a l'1. Que és un moment de l'expansió de l'univers que coincideix amb els quàntums de Planck, amb la mesura d'un quàntum de Planck. I per això es diu aquí energia de Planck. D'acord? Fins allà no hi podia existir res, perquè tot estava dintre d'aquella àrea, aquell cub, aquell volum indeterminat. Entesos? En el moment en què l'univers s'expansiona, i a més hem d'entendre que s'expansiona en l'espai, en el temps i en la força, doncs aleshores es pot quantificar l'univers, necessita fer-ne més d'un. D'acord? I a l'haver-ne més d'un poden passar coses, abans no podia passar res. No podia passar res que se sapigués. Tot era indeterminat. Què s'entén? És bastant coherent tot això que estic dient o no? Sí o no? Això, l'altre dia portava aquell llibre aquell que us vaig recomanar, però avui no el porto perquè se me l'han quedat de Vilafranca, que també estem fent un curset d'això. Aquell llibre de les tres primers minuts de l'univers, que us el vaig recomanar, penso, del Weinberg, penso que us el vaig recomanar. Aquell llibre, tot això ho explica molt bé, l'únic inconvenient que té aquell llibre és que és desordenat. És a dir, que et comença per aquí, et continua per aquí, després va per aquí, després va per aquí. És a dir, és un llibre que s'ha de recomposar. I això està tot recomposat. Em ven als quios. Ah, sí? A mi el passat. Bueno, és al·lucinant, aquell llibre. Els tres primers minuts de l'univers. Sí, els tres primers minuts de l'univers de Stephen Weinberg. Weinberg, no veu bé. Hi ha coses d'ells? Com? Aquesta sèrie. L'Aliança. Aquell que hi havia aquí sí que era de l'Aliança, aquell de, no, no. Deu ser de l'Agostini, un d'aquestos, no. Planet Agostini, un d'aquestos que estan a Orbis. De no? O de ciència. Ara està als quioscos, sí, sí, ara mateix. Com es diu que es deia? Els tres primers minuts de l'univers. I l'autor? L'autor? Això que diu Estefan. I s'havia No. No sé si originalment. Senyors, són dos quarts. Ho deixem? Ja continuarem el pròxim dia, una miqueta més. Us adverteixo. No, us adverteixo, aquesta primera part és la difícil. Després, el demés, tota l'explicació científica no cal que es redongui perquè la sabeu. És a dir, de la matèria i de la vida, moltes coses, i la sabeu. No us explicaré lo rar, explicaré les rareses. Però les coses, aquí per exemple, tota aquesta part tècnica... No és que la matèria i la vida el sabíem, és que d'això d'ara en sabem molt menys que l'altre. Bueno, ja has vist que no tothom.